2. Als anys 60 i 70 va ser moda fer urbanitzacions escampades pel territori a mena de taca d'oli, absolutament deslligades dels petits nuclis urbans dels pobles. Alguns de nosaltres, en Pep Riera i jo ho fèiem plegats, ja vàrem criticar aquest model de dispersió preveient les seves conseqüències: manca de cohesió social, alt cost de manteniment i una forta hipoteca sobre el territori amb destrucció de zones agrícoles i forestals. Teníem tota la raó, però alguns ajuntaments només veien els diners de les llicències d'obres sense valorar les conseqüències posteriors. Com diu la frase popular, menjar per avui i fam per demà. O dit d'una altra manera, algú es va fer ric, però el territori es va empobrir. 3. Han passat